Demà el protagonista indiscutible serà Londres, però Barcelona també ho continua sent a la seva manera per la commemoració del 20è aniversari dels seus jocs, els del 92. Des de BTV ja ho saben, els hem estat recordant amb diferents reportatges i aquí en tenen un de nou. Un veí del Poble Nou va enregistrar els anys previs tota la transformació urbanística del districte de Sant Martí i anys més tard el seu fill, que es dedica a l'audiovisual, va utilitzar el material per fer el documental Poble Olímpic. Hem parlat amb ell i sobretot hem comentat aquestes imatges. L'acte d'inauguració de la plaça del doctor Trueta o les passejades de l'alcalde d'aleshores, Pasqual Maragall, són alguns dels moments que Roger Granel ha recuperat de totes les hores que va arribar a enregistrar el seu pare. Anava gravant, aprofitant que estàvem just al principi del carrer Badajoz, a tocar de l'Avinguda Icària, llavors teníem molt a prop tota la transformació i la creació de la Vila Olímpica com es anava produint. Qui diria que per aquí hi passava el tren? I no fa tant, el Roger el va arribar a veure. Jo l'acompanyava a gravar i recordo passar hores i hores a l'estació del tren esperant que vingui el tren per poder gravar. El que passa és que jo crec que és molt important que conservem el que ens ha fet part de la nostra història. Estem parlant que el Poble Nou, conegut com el Manchester català, ara costa de veure-li aquest Manchester català, aquesta qüestió febril. És a dir, que és un canvi complicat, el que passa que jo crec que hi ha elements que sí que s'han de mantenir i s'han de mantenir en la seva integritat per entendre el que hi havia allà. L'estació del Poble Nou, per exemple, que no s'hagi mantingut, jo crec que és un error. És important treballar pel turisme i per el moviment econòmic, però també és important treballar per la gent que viu, per la gent que fa barri, per la gent que vol entendre la seva història i d'on ve. Aquest documental forma part d'una trilogia que ha preparat durant 5 anys Produccions Audiovisuals La Llacuna. El seu nom ja indica que són del Poble Nou i d'aquesta manera volen contribuir a conservar la memòria del barri.